Reunió aquest dimecres al vespre entre les dues associacions de veïns de Sant Pere i Sant Pau i membres de la comunitat islàmica del barri per conèixer de primera mà el projecte de centre de culte que aquests darrers hi volen instal·lar i que ha creat un rebuig creixent entre els veïns de la zona. El projecte que vol dur a terme la comunitat islàmica passa per instal·lar en aquests magatzems situats a la cooperativa Tàrraco un centre en què els infants de la comunitat puguin aprendre la llengua àrab i que pugui ser aprofitat en les dates pertinents com a centre de culte. Creuen que és un equipament necessari en un barri de més de 20.000 habitants com Sant Pere i Sant Pau, i on diuen hi ha més de 150 famílies de religió islàmica. Hacemos un centro cultural donde aprenden los niños el idioma de árabe. Por ejemplo, hay niños aquí, no hay ningún centro cultural aquí en San Pedro y San Pau. Todos los pueblos tienen, todos los pueblos que están radiados aquí de Tarragona, todos tienen, menos San Pedro y San Pau. El pueblo que lleva más, los marroquíes y los musulmanes, más, llevas más antigüedad en Cataluña es aquí en San Pedro. Ese San Pedro no tiene centro cultural. Una instal·lació que des de les dues associacions del barri volen que respecti la voluntat dels veïns i que ara mateix creuen que és majoritàriament desfavorable. És per això que plantegen alternatives, com que l'aprenentatge de la llengua àrab per part dels infants es pugui fer al centre cívic. En tot cas, diuen que estan a l'espera dels permisos de l'Ajuntament per avaluar com pot evolucionar tot aquest assumpte. Des de la presidència de Vivendas Tàrraco i els vecinos de por allí s'han posicionat en contra. Luego falta saber si el ayuntamiento le da los permisos necesarios que necesitan para poder abrir o no. Una vez se los den o no se los den, ahí poco nosotros podemos hacer. Sí que es verdad, hemos de decir que nos posicionaremos a favor de lo que quieran los vecinos del barrio, la gran mayoría, pero que si se hace alguna manifestación, las asociaciones de vecinos, tanto la Unió como nosotros, no participaremos en esa manifestación. Un permís en forma de pla especial que es troba ara mateix esperant la resolució d'un consistori que el va tirar enrere inicialment, demanant diferents esmenes al projecte que ja han estat tornades a presentar per la comunitat islàmica. La principal, que l'entrada al futur centre es pugui fer de manera aïllada a la comunitat de propietaris on està ubicada. Allò és un local que està dintre d'un espai de comunitat, d'una comunitat de propietaris, bueno, de la cooperativa Tàrraco de tota la vida, i per tant s'està analitzant. Una de les condicions és que té que tindre accés independent i això és el que s'està analitzant. Si la proposta que fan té un accés independent en l'edifici. Des del consistori també recorden que si el projecte compleix tots els requisits, es troba emparat per la llei de llibertat religiosa i de centres de culte i haurà de tirar endavant.